En els darrers anys estem presenciant un envelliment progressiu dels nostres pacients, amb el conseqüent augment de la prevalença de les malalties cardiovasculars. És molt important el paper de lideratge del metge de família en el tractament de la malaltia cardiològica crònica estable amb el cardiòleg de zona com a consultor. El nostre hospital de referència és l'Hospital Moisès Broggi i des del seu servei de cardiologia s'ha establert progressivament des del 2013 la integració de cardiòleg a cada un dels centres d'atenció primària de la nostra SAP. La nostra cardiòloga de referència és la doctora Carolina Bosch, que ve a passar visita als nostres pacients tots els dilluns al propi centre, des d'octubre del 2014. Amb ella fem sessions d'interconsulta de casos clínics cada dues setmanes. I també vam presentar de forma conjunta al nostre centre els algoritmes d'actuació en patologies cròniques cardiològiques a partir del document consensuat per la Societat Catalana de Cardiologia i la CANFIC. Al juny del 2016, jo, com a referent de malaltia cardiovascular del centre, vaig fer una estada d'una setmana al servei de cardiologia de l'Hospital Moisès Broggi, fent rotacions per la unitat de diagnòstic ràpid, per la UIC, per l'hospital de dia i també per proves cardiològiques, amb la idea de que tot això repercutís d'una forma positiva sobre tot l'equip. Objectivament, podem dir que tenim un cardiòleg de referència, amb el que mantenim una comunicació bidireccional òptima i el seguiment és sempre pel mateix professional. En dates objectives, això representa a la SAP una disminució del 14% de les derivacions i una reducció de la llista d'espera per una primera visita que ha passat de ser de 100 dies el 2013 a 42 dies el 2015. Precisament ahir ens deia la doctora Bosch que actualment està donant visita a 3 setmanes vista. Subjectivament, els professionals de primària estem molt satisfets d'aquesta proximitat física i intentem aprofitar-la al màxim. Ens ajuda a sentir-nos empoderats a l'hora de prendre decisions clíniques i davant els dubtes sabem a qui preguntar. A més, a cada interconsulta ens ajuda a aprendre una mica més. A nivell dels usuaris, tenen la sensació de tenir un cardiòleg de capçalera, la qual cosa genera seguretat i confiança. En global, considerem que és una molt bona experiència. Una molt bona experiència.